cosa molt important és que aquesta jornada d'avui, del Viu Montjuïc 2023, ha estat articulada i coordinada per la Taula de Cultura Comunitària, dinamitzada pel Pla Comunitari del Poble Sec, amb el suport de comunalitats de Poble Sec. Aquesta jornada girarà al voltant de les fonts del Montjuïc com a espai de trobada de cultures populars i diverses. Des de la Taula de Cultura s'impulsen i es dona suport a projectes que aborden la cultura des d'una perspectiva comunitària, incorporant el major número d'entitats i equipaments culturals del barri i definint objectius comuns del sector. Trígons i els cíclops, el ferós posidor. Mai no serà que els topis si no els portes amb tu. Dins la teva ànima, si no és la teva ànima que els dreça davant teu. Nos encontramos en los jardines del Teatro Grec en la montaña de Montjuïc y estamos acá para la realización de talleres de expresión artística con elementos que se han recolectado de la misma montaña. Una manera de acercar al público a la naturaleza y para de alguna manera reutilizar los regalos que la misma naturaleza nos va dejando un poco por aquí y por allá y que se puedan llevar a casa un pedacito de Montjuïc convertido en arte. Soc Montserrat Barberà, tots em coneixen per Montse, soc artista plàstica i aquí la Bibliomusicineteca m'ha dit si volia col·laborar en aquest taller de creativitat dins de lo que es fa en el Viu Montjuïc. I el que pensem fer és com una espècie de collage, aprofitant que estem a la tardor, buscar fulles que hi ha per terra, fulles, branques, coses de la natura, recollir-les, agrupar-les i fer dibuixos. Llavors fer que la gent, les criatures, els pares, els avis, els tiets, els que siguin, facin servir la seva imaginació i ho plasmin amb una cartolina, que s'ho podran emportar o fer una col·lectiva i ho farem aquí darrere, aquí en aquestes lones. Total és fer treballar la ment i aprofitant que estem a la tardor. Espero que s'ho passin molt bé la gent. Sobre todo encuentros interculturales y plurigeneracionales, pues nos interesa mucho la vida del barrio y como tal el ayuntamiento nos encargó, al conocer nuestra trayectoria, tenemos más de 17 años trabajando para el barrio y 13 años como asociación cultural, entonces nos encargó este proyecto del que nos sentimos muy orgullosas y muy comprometidas porque es un trabajón y precisamente por ese motivo desde la Bibliomusicineteca pensamos que era bueno incluir a personas que también han colaborado casi desde el inicio de la asociación y que nos van a ayudar a llevar adelante este proyecto, que es un gran proyecto, con la finalidad precisamente de darle la visibilidad a los artistas y artesanos del barrio del Poble Sec. Así que...
Aquest any és el segon any que participem i estem molt contents i contentes perquè, a més, no, en aquest marc, no, el grec és com, ens fa molta il·lusió de pujar a la muntanya per fer cultura de base. I això, que al voltant de les fontades, d'aquesta idea com històrica que s'ha perdut una mica, que eren els veïns, les veïnes del barri pujaven a Poble Sec, a Montjuïc, a la muntanya, a trobar-se al voltant de la font i era l'espai comunitari. Com s'ha recuperat aquesta idea, i això, des de la taula de cultura s'han treballat tot de propostes que, com deies abans, Raquel, prioritzen molt més el procés, que sigui participatiu, que sigui una cosa comunitària, realment comunitària, que no pas potser la qualitat artística de cada grup. Exacte, el que es busca és que veïns i veïnes, no, puguin trobar-se en un lloc, que es generin vincles, que parlin entre ells, que facin coses juntes, no només anar a un espectacle, no, i mirar, sinó participar. També des de la taula de cultura comunitària el que es vol és que tothom pugui accedir a la cultura, però no només l'accés entès com anar a un lloc i mirar un espectacle, sinó participar i que la teva cultura o el que tu penses o la teva cosmovisió estigui també, formi part de la cultura del lloc, no? Com que el Poble Sec és un barri molt divers, busquem que n'hi hagi aquesta diversitat.